La festa de Sant Agustí ha estat un èxit, que el felanitxer i felanitxer han disfrutat d'unes meravelloses festes i que un fet puntual, que és la verbena del vespre, no pot mascarar, diríem, el que ha estat la resta de la festa. I l'aforament del parc era ahir de 7.000 persones, per tant, se va controlar molt bé l'aforament i hi havia un moment que hi havia tanta gent de fora com de dins. Per tant, clar, va ser aquell moment d'atenció. Hi va haver gent que havia vengut de fora, etc., que no va voler admetre que havia de fer cova i va votar per saber res, però va fer un sent puntual, això era a les 12:30. Però tothom que va voler ahir va poder entrar en verbena al parc. Per començar aquesta verbena, el dia de Sant Agustí no se farà més, perquè el dia de Sant Agustí té molta atracció i a més és gratuïta. Per tant, ens hem de plantejar una altra verbena pallant, a lo millor, major de 8 anys, que és el que fa normalment aquest grup que toquem ahir. Però per començar aquesta de Sant Agustí sí que no s'ha de ser de Sant Agustí, perquè Sant Agustí normalment el que fa la gent és anar a fer la seva darrera volta dins del parc, anar a menjar els seus darrers xurros, anar a menjar la darrera hamburguesa, etc. I per tant, i a la vegada mos estudiarem la possibilitat ja. Un temps fem abonaments de fa de nit, ara no fem abonaments perquè en fem més de gratuïtes que pagant, però sí, si poden fer qualque distintiu, però que mos digui distintiu de festes de Sant Agustí. Que si arribàs a un moment determinat que haguessin de prioritzar, poguessin prioritzar residents en un moment determinat.